Ma ho fatto qualcosa che davanti è mia. Bueno, tranquilla. No, perché fai sì di là, con due che fai sì di là. Té resistència al tio, perquè fa rato que el té a braços, eh?
Si voleu ens proper, ens podem poder cap dret perquè ho veurem igual. Mira la llena.
d'animals. Aquí, aquí. Ai, gràcies, Vicent! Gràcies! Ai, quanta lleta! Ai, en primer lloc. Mira, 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 hola, nano! Mira, el nen! Ja, ja. Bueno, jo també n'hi, ja marxem. Sí? Mantira, no sé, igual n'hi. Va, ni passa, no? Ja tinc.